i us volem explicar com fem la rateta. I un dia, per la classe, estàvem buscant objectes que traspassaven la llum o no, i vam descobrir que amb el mirall es feia la rateta. I ens vam preguntar, però com es fa? I llavors, per parelles, vam estar comprovant-ho i vam descobrir que si la llum està tocant el mirall, la llum no pot sortir per rebotar cap al sostre. I el mateix passava si tapem la llum amb la mà, tampoc pot anar cap al mirall per rebotar cap al sostre. I si deixem passar la llum, sí que pot anar al sostre, pot anar al mirall i anar al sostre. Després vam creure que la llanterna, quan anava al mirall, anava a parar al sostre i vam fer un dibuix per explicar-ho com està aquí al darrere. La Bruna ens va explicar que amb els contes també es podia fer la rateta i vam anar buscant coses per la classe que facin la rateta. I sol vam trobar els contes, la tapa metàl·lica, el mirall i el CD. Però les finestres de la classe, la llum del sol ens tapava les ratetes i vam decidir anar a l'aula de psico perquè era més fosca. I allà vam trobar contes, coses metàl·liques, fustes, coses amb vidre, papers i cartolines. Després vam anar a psico i amb la llanterna il·luminàvem les coses que hi havia i comprovàvem totes les coses si feien la rateta o no. I la Maia estava comprovant amb les coses metàl·liques, estava comprovant si feien la rateta, i la Ivana i l'Arnau Vives estava comprovant amb coses metàl·liques una gran i comprovava fer la rateta. Després de recollir les nostres experiències, vam fer aquesta feina per explicar si feia la rateta o no. I vam descobrir que amb les coses que tenien la superfície ben polida es feia la rateta. Com pot ser les coses amb vidre, el mirall, el CD, els contes i les coses metàl·liques. I en canvi les fustes i els papers i cartolines eren més rugosos i no es podia fer la rateta. Després vam descobrir que no només es feia al sostre, que també podia fer la rateta a les parets. Si posàvem la llanterna a dalt, anava a dalt un altre cop. I si posàvem la llanterna al costat, anava a l'altre costat com una V baixa. I el Teo va dir que quan la llum toca el mirall i va al sostre, feia la V baixa. I ho vam comprovar a la corda, a la llanterna. I ens trobàvem la rateta al braç o a la mà. Vam fer una maqueta. Vam fer una maqueta per explicar el camí
mirar la llum. Això ja és una llanterna que baixa el mirall i això vermell és la llum. Quan la llum està a dalt, rebota el mirall i va cap a dalt. I quan la baixes una mica més, pues rebota el mirall i fa la V baixa. I al final no fa la V baixa i quan la fiques aquí no rebota el mirall i no fa la rateta. Després vam descobrir que si movíem el mirall també es movia la rateta i si deixàvem la llanterna quieta. I vam decidir anar al pati per comprovar si es podia fer la rateta. Van dir que sí i van dir que no, però va ser que sí, van anar a les bates dels nens, a la cara, a les sabatilles, a la classe Pol Nord i Sabana. I després de recollir vam fer aquesta feina que podeu veure i vam descobrir que la llum del sol era més intensa que la de la llanterna. Ara ja sabem com fer la rateta amb les coses que tinguin la superfície ben polida i rebota a qualsevol lloc. Ara, moltes gràcies per haver-nos escoltat. El Michael Jackson.